Aviam, l'any passat ja vau escalar Fitzroy, amb èxit, però ara esteu tornant a entrenar per tornar-hi, per què? Mira, i volem tornar, potser per demostrar que no va ser casualitat aquella pujada i que nosaltres ho podem tornar a fer. Aquesta muntanya ens va deixar tants records que teníem ganes de tornar-hi a fer una altra visita. Les coses que t'agraden s'han de repetir, no? Sobretot i més que res és que teníem ganes de tornar a escalar juntes i ens vam preguntar, a veure, creieu que el Fitzroy estarà al mateix lloc que abans? Teniu por de tornar-vos a trobar problemes? Si són els mateixos, ja sabem com solucionar-los ara, no? Una meteo diferent, un estat d'ànim diferent, no? Tot és diferent. I llavors és com si fos la primera vegada, exacte, eh? Sabem com arribar-hi, però no tenim ni idea de què ens trobarem quan siguem allà. Us he de dir que sentim-vos? M'encantaria fer-ho. Ah, vosaltres? Sí? Vinga!